L'arbre de la lupuna. Hi havia una vegada Sanchi, el millor senador de les grans palmeres, que el protegia un ocell merle. Una tarda va arribar un caçador molt malalt, envoltat de 10 micos esquirols invisibles, que ballaven agafats de les mans. L'ocell li va demanar que anés amb compte, però Sanchi, llançant fum, es va fer anar-se'n. El caçador agraït va marxar feliç, però els micos, entrant a les cases, van llançar dalt totes les coses, deixant-les penjades. El senador i l'ocell es van fer estàtues de fang. La seva dona i el seu fill, fugint al bosc, van buscar el vell arbre de la lupuna, doncs allí penjava la casa de la mare selva, que quan dormia, els micos esquirols invisibles li robaven els vols amb poders. Ells, picant a la seva porta, li van demanar ajuda. La dona, després de sentir-los, va cercar els micos i va deixar caure les coses penjades sobre els caps dels animals. Com ja no eren invisibles, es van amagar, però ells van tornar a l'arbre per trobar altres vols miraculosos, que quan els van veure es van tornar graciosos, passant la resta de les seves vides fent riure la gent. Sanchi i la seva família, feliços, van vigilar i passejar sempre amb la mare selva, que respirava orgullosa quan els animals, plantes i homes vivien en pau.